a prop, eh? Teresa! Teresa, t'haig de fer una foto. Bueno, però has de riure, eh? Hombre, hombre! Saps que no m'he maquillat? Que ara te la pelo avui, eh? Mira, te la pelo, però goita! Ahí madre, no son los inocentes. Mira, he caído como una tonta. Muchas gracias, Teresa. Salvador, vols un bombó? Va, no passis el lleig, va. Que avui és el meu sant. Sí, va, és el meu sant. Agafa un bombó. Són bons. Ah! Home, és un bombó. Sí, sí, eh? Hola, Maria, bon dia, què tal? És un bombó? Hola, hola, la caixa. És això. Tan innocent. Vamos, vols un bombó? Vols un bombó? Ah, per tant. És un bombó? Ai, mi madre. Hi ha per totes les setmanes. Bon dia, Anna. Avui és el meu sant, vols un bombó? Ah, per molts anys, maca, felicitat. Oh! Ja m'ha agradat, ja no me'n recordava. Ja m'ho pensava. Jo plaga pensava que no tinc. Ah, que m'estranyava, però bueno. Feliços Sants Innocents. Un bombó? Doncs vinga. Avui és el meu sant. Va, obro? Jo ben menjaré un. Oh, quina oloreta! Ho veus, o què? No, França. No t'agrada. És un bombó? Mira que són del grup i són aquests bons d'aquí d'Olot, eh? Olha como vai ser. É do sagrado. Não me importa de todo. Jo. T'hem fotut aquí, eh? Bueno, avui és el sant de tothom, em sembla, eh? Que sí. Agafa un bombó. Un bombó, en voleu? Bueno, no n'has de pagar cap. Avui és el sant Innocents, Maria. Ja és una broma, això, carinyo. Oh! Sants Innocents, avui. Lluís, vols un bo? Un bonet. Un bombonet, eh? No, no hi ha pas cap rat. No, la rata l'hem deixat amb la directora. Un bombonet? Home, agafa un bombó.
Fem un bo. Tants innocents avui. Què? No t'agrada? No t'agrada? No. Sant innocents avui. Sí. Ai, ai, ai. Estigues al Has d'anar al tanto, sí. Què hi tens aquí, Marc? Portes una mascota? Què hi tens aquí? Que mona que és, eh? Manu, avui és Sant Innocents, eh? No te vas a enredar. Salida tiene un rato chiquitín que come chocolate y turrón y bolitas de anís. Duerme cerca del radiador con la almohada en los pies y sueña que es un gran campeón jugando al ajedrez. Le gusta el fútbol, el cine y el teatro, baila tango sin
Fem fotos de Nadal, dels àpats. Sí. Que sí, ja pot xocar ja amb la llet. Ja pot xocar amb la... Tu t'has sortit aquest resumir. Un rato chiquitín que come chocolate y turrón y bolitas de anís. Duerme cerca del radiador con la almohada en los pies y sueña que es un gran campeón jugando a... Cap a dalt, no fa res, vigila que es pot trencar, Ja em fem d'oi. Va fer replegar, pensava. No veig comptava allò ballestra. T'ho prometo que no m'ho... Vigila que no es trenqui, que jo no puc que es trenqui a baix, no... Vale, vigila, Mira! Ostres! Ostres! Les innocents! Vigila, que jo no puc dir que es pot trencar com es caigui, Sents? No? S'ha roto? S'ha trencat. Ai! O se n'ha assegurat de agafar-ho. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua y con jabón. Pimpón siempre se peina con peine de marfil. Y aunque se hace tirones no llora ni hace así. Pimpón dame la mano con un fuerte apretón. Que quiero ser tu amigo. Pimpón, pimpón, pimpón. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua y con jabón. Pimpón siempre se peina con peine de marfil. Y aunque se hace tirones no llora ni hace así. Pimpón dame la mano con un fuerte apretón. Que quiero ser tu amigo. Pimpón, pimpón, pimpón. És en Miquel, Es diu Miquel. és el nou infermero. No sé, pregunteu-li. Mira, ara mira el diari. Bé l'idiola, bé l'idiola. Aviam si pots dir alguna cosa, perquè és més mut, i has d'estar parlant amb ell i ell no li fa. No passa per aquí, però és per aquí. Es un No serà pas per aquí, muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua y Què et sembla? Pimpón siempre se peina con peine És jove, de marfil. guapo, Y aunque se hace ja n'hi ha prou. tirones, no llora ni hace así. Estrella,
El nou infermero. Aquí? Aquí sentat? Què? Sí? Ah, bueno, Ve-li di hola. jo el vindré a veure. Digue-li hola, digue-li. Besi, besi. Hola, què tal? Com estàs? Ai, no em pareix. Dios. Jo li entrarem, Carme! Vine, que et presentarem el nou infermero. El nou infermero, en Miquel. És molt guai, Teu fill. Hola! Que simpàtica, Simpàtica, eh? Què et sembla aquest nou company? És en Miquel. Pobret. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua. No li diu res al teu company, Rosa? Pimpón siempre se peina con peines de marfil. Y aunque se hace tirones, no llora ni hace así. Pimpón, dame la mano con un fuerte apretón. Si no, no pot pas llegir, Quiero ser tu amigo. Ah, sí? Pimpón. Home, és el teu nou company d'aquí a la taula. Ah, ho demanarem als Reis. Jo pel mig. Ai, ens en portem. Ai, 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 no passem.